La nostra força ha deixat petjades, ha deixat empremtes enormement rellevants, que avui són perfectament reconeixibles en aquesta ciutat, des del punt de vista de la participació i de la descentralització, de les polítiques de benestar social, de les polítiques d'habitatge, de l'accessibilitat en aquesta ciutat. En matèria d'acció social, estem apostant molt fort perquè a Barcelona siguin reals i efectius els drets socials dels que ens hem dotat amb les noves lleis d'autonomia personal, de serveis socials, el nou model de serveis socials bàsics a la ciutat, en més infraestructures socials, amb un increment molt important dels professionals, educadors, educadores, treballadors, treballadores socials. Però no es tracta només de fer més polítiques socials. Es tracta també de fer unes polítiques socials diferents, innovadores, que aposten per traduir en fets els valors de l'autonomia personal, de la vida independent, de que qualsevol persona pugui tirar endavant a Barcelona el seu projecte de vida en igualtat de condicions reals i efectives. I unes polítiques socials que posen sobre la taula l'existència també de situacions de pobresa i d'exclusió social, però sobretot respostes molt enèrgiques i molt contundents. El programa d'acció contra la pobresa, el Pla Municipal per la Inclusió Social. És un gruix molt important des del punt de vista quantitatiu, però sobretot des del punt de vista qualitatiu, el que l'Esquerra Verda, el que Iniciativa, estem aportant directament en el govern de Barcelona i, per tant, en aquest projecte de fer de Barcelona la ciutat ecològica i solidària per la qual treballem. El gran projecte de transformació de la Diagonal. Per nosaltres, la Diagonal expressa model de ciutat. És una aposta per la mobilitat sostenible, per la connexió dels tramvies en superfície, pel transport públic, però va molt més enllà. És una aposta per fer de la Diagonal un espai de convivència, d'interacció, per fer de la Diagonal un espai que permeti relligar urbanísticament i socialment territoris i barris en aquesta ciutat. Nosaltres apostem sense cap mena de fissura per un model de mobilitat sostenible a la ciutat. I això connecta i lliga amb molts aspectes de la política de mobilitat de l'Ajuntament de Barcelona. Les zones 30, el bicing, la pacificació del trànsit. Però al costat d'això, ens sembla que no podem estar instal·lats en un model de mobilitat sostenible i alhora donar suport a grans infraestructures de mobilitat viària que ens situïn en una perspectiva de més cotxes, de més trànsit rodat a la ciutat. És una crisi injusta, molt injusta. És una crisi que ha estat generada per la lògica neoliberal en els àmbits de l'economia financera global, però que està castigant sectors socialment vulnerables. És rabiosament injusta. I aquí és molt important que no ens deixem alterar la definició del problema. No pot ser que acceptem que la sortida d'aquesta crisi ha de passar per cap retall en cap dret social i en cap dret laboral. Per tant, el nostre compromís prioritari de lluita contra la crisi i el nostre compromís d'apostar per un canvi de model, per situar l'economia al servei de les persones. Des de l'Ajuntament de Barcelona hem apostat per enfortir la despesa social, per blindar els drets socials de les persones, perquè això s'enforteixi, no es retalli. Hem apostat també per polítiques actives de lluita contra l'atur, per l'ocupació de qualitat. En definitiva, avui la millor garantia per sortir de la crisi són més i millors polítiques ecologistes i d'esquerres. En aquesta ciutat la dreta té dues cares. Una molt antipàtica, la del Partit Popular, una altra que vol passar per ser una mica més amable, la de Convergència i Unió. Però són dues cares de la mateixa dreta. Ho hem de tenir molt clar, Convergència i Unió és la vella dreta. És la dreta i, a més, no aporta res de nou. Poden fer la retòrica que vulguin, però els fets són els fets. És la dreta que se li posen els pèls de punta quan nosaltres plantegem la necessitat d'incrementar els impostos als rics. Però a Barcelona és la dreta que volia que l'estació de la Sagrera estigués a Sant Cugat. És la dreta que en el plenari vota sistemàticament en contra de qualsevol avenç social. Ha votat en contra del pla d'habitatge, de la universalització de l'atenció domiciliària, dels equipaments socials d'infància, que en el 90% de les votacions coincideix amb el PP i amb més de la majoria es queden ells dos solets. Crec que això ho hem de tenir en compte. Hem de tenir-ho molt clar. El futur, les idees, la capacitat d'innovació i de transformació està a Iniciativa, no està a Convergència i Unió. Per fer tot això, per fer més polítiques d'esquerres i ecologistes, per enfrontar-nos a les dretes, necessitem una iniciativa a Barcelona forta, dinàmica, molt arrelada en tots els districtes, en tots els barris de la ciutat. I el futur de Barcelona necessita més d'aquesta iniciativa.
perquè Iniciativa té un enorme potencial de present i de futur, perquè estem convençuts que si el futur ha de ser per tothom, és imprescindible llegar una Barcelona humana i habitable, amb més justícia social i molt més ecològica. Hem de seguir fent d'Iniciativa el referent polític de la Barcelona rebel i creativa, de la quotidianitat transformadora, de l'ecologisme polític i dels drets socials, de la radicalitat democràtica. Podem fer-ho. Tenim l'experiència, tenim el projecte, la il·lusió, les energies, però sobretot, i per damunt de tot, us tenim a vosaltres, a la gent d'Iniciativa, que amb el vostre esforç quotidià, que amb el vostre treball i la vostra lluita a peu de carrer cada dia, feu una aportació imprescindible en la construcció de la Barcelona ecològica i solidària que somiem. Moltes gràcies, molt bona feina i sempre, sempre endavant.